xifres que són positives, amb un creixement del 2,6% de PIB. Això ens situa per damunt de la mitja de la zona euro, que està situada a l'1,8%. També una xifra que mantenim és aquest més de 20% del producte interior brut de base industrial, xifra que considero molt i molt important. Ens està dient, ens està marcant què prioritzem, és l'economia productiva.